Per un dia, tots aquests nens i nenes s'han convertit en petits arqueòlegs. Alguns d'ells han excavat jaciments i han trobat ossos i peces de ceràmica. D'altres han construït pòrtics romànics i també han après quins són els aliments típics de l'època medieval a Sant Pere de Vilamajor. Tots aquests tallers s'han emmarcat en les Jornades Europees de Patrimoni, uns tallers aptes per a tots els públics i pensats per difondre el món de l'arqueologia. A Sant Pere hem aprofitat les excavacions arqueològiques que estem fent ara i ens hem centrat eh, tots els tallers que hem muntat en coses o aspectes que venen derivats de l'excavació. Per una banda hem, hem volgut donar molt èmfasi en el tema de la construcció, com, com es feien els edificis en l'època medieval, però tampoc no hem volgut deixar de vendre altres aspectes més quotidians com són l'alimentació. I després hi ha una part que també és molt maga i bastant central de totes les activitats, que és el sorral d'arqueologia. És un espai on, on la gent que vingui podrà bueno, pues sentir per una estona que és ser arqueòleg, eh, aplicant els mètodes que apliquem nosaltres a l'hora de treballar. Aquest ha estat el primer any que Sant Pere de Vilamajor ha celebrat les jornades, però veient l'èxit de les activitats proposades, ja pensen estendre-les a les escoles del municipi i d'arreu de la comarca.